El primer que vull dir és que estic satisfet. A nivell polític han sigut 4 anys molt intensos. De fa 4 anys jo estava en la situació que està en Txell. I una de les frases que vaig dir és que volia sorprendre el qui no em votés. Que agrairia molt a qui em votés, però que sobretot intentaria sorprendre a qui no em votés. I penso que aquests 4 anys hem sorprès. Aquí hem anat a treballar tots i a fer una oposició constructiva i a aportar coses al poble. A nivell personal he de dir que 4 anys a l'oposició i de regidor sol cremen molt, hi ha molta feina a fer. Sembla ser que només treballa en el partit de govern, això no és veritat. A l'oposició pots fer molta feina i fem molta feina. I també, paral·lelament, estic satisfet de l'equip. Amb la derrotada que ens vam fotre, si no haguéssim sigut un equip, si no haguéssim tingut les coses clares, no estaríem avui aquí. Ara us passaré la paraula al candidat, que és en Xavi Buigas, i tornar-vos a agrair la vostra presència avui aquí. Bé, primer de tot, bon vespre a tothom. Jo em presento, qui soc, vale? Molts d'aquí em coneixeu, soc en Xavi, no hi ha sants, i amb molt d'orgull, això sempre ho diré, i sempre, tot i que ja cada uns quants anys vaig arribar a la comarca, vale? Llavors em sento molt integrat aquí a la comarca. Jo sempre explicaré, quan els nens jugaven al parc amb una pilota, jo anava a enganxar cartells, vale? I quan hi havia eleccions, que els nens no sé què feien, doncs jo estava relatint propaganda d'un partit que no és el meu i no el defensem mai, però jo era petit i ho feia, a més content i feliç. Això vol dir que jo des de petit ja vaig començar a mamar això de la política. Unes paraules que ha dit John Fitzgerald Kennedy l'any 1960, suposo que l'Oriol sabrà quines són, molta gent ho sabrà, que deien, no pensis què pots fer, què pot fer el teu país per tu, sinó pensa què pots fer tu pel teu país. I això, doncs, jo m'ho crec, vale? No aspirem a ser grans coses, però sí, doncs, a fer petites coses. Tothom, vale, pot aportar el seu granet de sorra per anar construint un país. I qui diu un país, ho passo directament a Folgueroles, que és el per què estic aquí, per presentar-me a la causa de Folgueroles. Des d'Esquerra de Folgueroles vam iniciar allò que se'n diu, aquí és molt maco, queda molt maco, campanya 2.0. Simplement és, tenim un Facebook, vam fer un correu electrònic única i exclusivament per la campanya, i aquí doncs, vam passar un paper a totes les cases, vale, perquè la gent pogués fer propostes, criticar, preguntar, vale, que està bé que la gent comenci també a moure's. Tothom critica, oh, és que l'Ajuntament fa això, no fa això, els partits polítics són molt tancats. Nosaltres hem intentat obrir-nos al poble i demanar opinió a la gent. Ja ho fem molt a boca a boca. Això, creiem que en un poble de 2.000 habitants, Folgueroles, la majoria de gent es coneix, si no et coneixes personalment, et saludes. Què volem fer nosaltres amb Folgueroles? Us he de dir, hem de ser realistes, que aquelles coses no es poden fer. No penseu que anirem a prometre un teatre, seria molt maco, però no podem prometre un pavelló nou, és impossible, ja no tenim quartos, no tenim quartos ni Folgueroles, ni té quartos Callatenes, ni té quartos Taradell, ni Vic, ni Sant Julià, ni Tavèrnoles, no tenim diners. Però el que sí que volem doncs, és allò que tenim, conservar-ho i intentar millorar les coses. La definició que volia fer és molt senzilla, és sostenibilitat. ¿Vale? És molt hippie, és molt ecologisme, això segur que si hagués en Joan Herrera ja estaria molt nerviós, dient, oi, aquests són els meus. La sostenibilitat és satisfer les necessitats de la generació actual sense comprometre la capacitat per satisfer les necessitats de les generacions futures. Tothom pensa que sostenible, tothom pensa en el medi ambient. Hem d'estalviar aigua, hem de pagar les llums, sí, però parlant de l'engròs, vale? Nosaltres creiem que Folgueroles ha de ser sostenible. Això no vol dir que Folgueroles hem de dir, no senyors, nosaltres ens penjarem les patates i les que som les vendrem, o nosaltres agafarem
tots els temps de les vaques i els cavalls que tenim aquí baix, una petita hípica, i amb això produirem gas i no, vale? No. Però sí que volem que un poble sostenible, amb tema creixement. Nosaltres creiem que Fogaroles té 2.100 habitants, vale? Que ha de créixer una miqueta més? Sí, pot créixer una miqueta més. Però també hem de pensar que si fem un gran creixement, voldrà dir més equipaments, per molt que hi hagi més recaudació de l'Ajuntament, els números no surten. Tenim un CAP que actualment ja, demà a les hora, t'atenen molt bé, estic molt content, i si passen 20 o 25 minuts, que això, els que viu a Barcelona, us ben juro jo que no passa. Però ja és una mica col·lapsat. Si fóssim 2.000 habitants més, doncs aquest CAP ja no podria ser, hauria de ser més gran. Tenim una escola molt gran ara, vale? Si creixessin 2.000, 2.500 persones més, l'escola se'ns faria petita. Fa 4 dies que l'hem inaugurat. I doncs nosaltres el que volem és aquest creixement que sigui tranquil, a pausar. Volem més infraestructures, moltes més? No. Que voldríem un teatre? A lo millor sí, que estaria molt bé tenir un teatre. Podria d'aquí 10 anys, tindrem quartos i podrem fer un teatre. Però vas al banc, et donen 4 quartos, però el problema és tornar-los amb els interessos. I ja t'estem hipotecats, centre de dia, el centre cultural, camp de futbol... Ja m'agrada el que hi ha. Bueno, camp de futbol no, vale? Soc molt reaci amb el camp de futbol. Un reiner, amb un dels trens, es va queixar i va dir senyors, quan tinguem un camp de futbol, donaré a tothom? Sí, cap problema. Doncs no. I això és el que no volem que segueixi passant. Què ens agradaria? Sempre ho hem dit, potser és una mica cursi, una jardineria sostenible, per què no? Ja m'agrada a mi que hi hagi verd, i tant, sí, sí. Però amb una girola, que hi hagi, bueno, una rotonda aquesta, una girola, que hi hagi gespa, doncs em toca molt a riu. La gespa, que està molt aigua, bueno, és d'aquí. Que hi hagi una mà que em digui hola i adéu, m'encanta, és molt maco. Sí, sí, no, no, és una cosa natural, i és d'aquí el país, i a més ho fa un del poble, encantat de la vida. Però la gespa no. Que amb un talús hi hagi gespa, doncs no. L'Ajuntament, o sigui, tots nosaltres ens gastem molts quartos en jardineria aquí a Fogaroles. Doncs bueno, nosaltres pensem que això es podria reduir. I un tema que ens preocupa és l'aigua. Vale? Ara sí, farà el torrent baixa, però estem en un país que no tenim aigua. Vale? M'encanta que mantegin els carrers, no critico que mantegin els carrers, com utilitzen aigua, que l'estic pagant jo, i l'està pagant ell, i l'està pagant ell, vale? Aigua de la xarxa. Ens diuen que no, però tothom veu que enxufen aigua a la xarxa. Perquè no tenim en els edificis municipals una recollida d'aigües, per exemple, que això val diners, sí. Però, ostres, amb això podríem regar el lloc en la gespa, podríem netejar els carrers... Doncs tot això nosaltres és el que volem fer. Tenim les infraestructures, vale? No podem fer moltes més coses, però aquestes infraestructures treballar-les una miqueta, vale? Costa molt fer una llista. La gent critica, s'emprenya, et diu, i quan els dius, molt bé, vine amb mi, va, vine amb mi que anem a fer la llista, no, això no és per mi. El que demanem també és que la gent s'impliqui. Potser que no s'impliqui directament en formar una llista, bueno, tothom és lliure de fer el que vulgui. Però nosaltres ja des d'Esquerra demanem que, sisplau, doncs, allò que penseu, allò que vulgueu expressar, que vulgueu dir, ens vulgueu criticar, doncs teniu una adreça electrònica, teniu un Facebook, ara que això està de nou a Facebook, tenim la nostra pàgina web, una mica descuidada, però tenim una pàgina web, i ens teniu a nosaltres, vivim aquí, ens parlem, ens veiem, d'acord?